que en som d'aventurós. A la fi, després de 2 anys, tinc una cita. Buenas. Bon vespre, estimada. Siau benvinguda. Quin puesto més guai. Sí, molt agradable. No me donguis la mà. Donem un beso. Beso, puesto, guai, tonto, buenas! No ho puc suportar! Per defensar els pronoms febles i fomentar el bon ús del català, el capità Llengua heu de cridar. Disculpeu, estimada, però el vostre parlar està farcit de barbarismes i destil·la molt poca erudició. Què? No se diu buenas, sinó com anam. No se diu puesto, sinó allà. No se diu tonto, sinó beneit o benastre. I no se diu guai, se diu agradable. I no és un beso. És una besada. Gràcies, capità Llengua. No em doneu les gràcies. Només complesc la meva missió. Ja en lloc d'una besada el que voldria és un morreo. Morreu, no! Morrejada! Un pedant i un plasta. Com a professor, molt bé. Però com a nòvia, sou una bírria. Plasta! Nòvia! Bírria!